Ramon Casas és el pintor més representatiu i segurament també doncs, el pintor més complet del que se'n va dir el modernisme, que era doncs, un corrent molt complex, que tant era artístic com era literari com era musical, i que pretenia modernitzar la cultura catalana. La importància de Ramon Casas en el modernisme és la d'aquell artista que aconsegueix que la seva obra, d'una banda, es consideri com l'arquetipus de la modernitat, tant per la manera de pintar, pensem en la pintura en gris que incorpora des de que està a Montmartre, fins a la inclusió d'una temàtica que ell inicia, com és la de la dona moderna, com és la del moviment de masses pintat com a perfil d'una determinada ciutat que és Barcelona. És un pintor, diguem-ne, que va voler ser modern, però no va voler traspassar els límits del seu entorn, és a dir, de la burguesia progressista de Barcelona, dels bons vivants de Barcelona, del Passeig de Gràcia. Tenia una manera de mirar el món que era molt personal i molt tranquil·la. No era una persona convencional. Jo crec que va viure moltes coses dintre de les convencions de la seva època. Quan va tocar el moment de saltar-se-les, se les van saltar tampoc, sense fer-ne tema ni assumpte. Ell té una passió pel progrés, perquè és un home del seu temps i, per tant, l'apassiona doncs, això, els automòbils, li apassiona el moviment constant d'una societat que s'està transformant i que està anant cap a la modernitat. Segurament un dels primers grans publicistes del món. I ell va tenir la gran habilitat de transformar el seu art en un art publicitari. És a dir, un art que no feia ell perquè se li acudia, sinó que li encarregaven. Tant el Codorniu, com l'Alís del Mono, com altres marques, li van encarregar els cartells. La manera d'entendre la figura de la dona d'una manera també força avançada, la dona que llegeix, la dona que va en bicicleta, la dona que condueix. Tot això que sembla tan obvi avui en dia, si ens plantegem una pintura que té el seu zènit d'importància a finals del segle XIX, principis del XX, realment és força, força avançat. La Júlia Paraire és un dels personatges que marca més la vida del pintor. Va ser amant, model i també esposa d'en Ramon Casas i, en definitiva, la seva musa. Segurament Júlia doncs, havia rebut una certa educació i tot això, però evidentment era una noia que venia a loteria al carrer i era una noia amb un cert caràcter. Es va casar amb la Sargantana i això tots els seus amics bohemis es van quedar horroritzats. Tenir una model amb un piset a prop del Liceu estava molt ben vist. Ara, que la model passés a ser senyora de Casas, cap dels que hi havien per aquí ho hagués fet. Una parella que no és reconeguda ni respectada per la seva família i, a més, una mena de musa inspiradora de moltes de les seves obres, diguem-ne, més sensuals, més atrevides i més transgressores des del punt de vista doncs, de la moral burgesa. Casas sap captar la fesomia de la dona i sobretot el moment, l'instant, la posició que la caracteritza. No repeteix mai les posicions, sí, sempre busca una cosa que sigui graciosa i que sigui ella. Té molt bon gust, és un home de gust. Casas no és groller, és un home de gust. Som al monestir de Sant Benet, a l'interior de la residència d'estiu de la família d'en Ramon Casas. L'any 1907 la seva mare va comprar aquest monestir i el transformaren en la residència d'estiu que veiem aquí. De fet, en Ramon Casas, abans de que la seva mare comprés el monestir, ja s'havia passejat per aquest claustre. Ell passava els estius a la Torre de l'Amo. Just al costat del monestir hi havia una fàbrica tèxtil, de la qual la família Carbó, la família materna del pintor, eren accionistes. Aquest és el seu estudi, aquí doncs, trobem alguns estris i aquí va pintar doncs, alguns dels seus quadres. Trobem des de quadres del claustre, quadres fins i tot doncs, amb la Júlia, n'hi ha alguns de molt especials amb la Júlia, doncs, per exemple, vestida de monja.
Sitges és un dels espais importants en la trajectòria vital de Ramon Casas. Ell va ser aquí des de finals del segle XIX, quan Santiago Rusiñol adquireix dues casetes de pescadors per construir la seva casa, el seu taller, el Cau Ferrat. I ell, a partir d'aquell moment, vindrà aquí moltes vegades a participar de les diferents activitats que Santiago Rusiñol farà en aquest edifici, les anomenades festes modernistes. Val a dir que Rusiñol ve a Sitges no només de pas anant a Vilanova, sinó perquè Ramon Casas hi ha vingut a pintar unes quantes setmanes abans amb en My Friend i té curiositat per saber què és aquests patis luminosos que Casas ha pintat per veure'ls i llavors realment és Rusiñol qui es queda a Sitges. La relació de Ramon Casas amb Santiago Rusiñol és la relació una relació d'amistat que dura tota la vida i que té evidentment un moment més potent a la seva joventut. Ho comparteixen tots, ho expliquen tot, viuen junts a París un temps, bé, etc. Casas va venir a París als 15 anys, l'any 81, i realment aquí va aprendre molt, va anar amb un taller d'un gran pintor que es deia Carolus Durand. No és normal que una família burgesa accepti que un fill sigui pintor. El que passa és que Casas no servia per res, vull dir, era un desastre a l'escola, no feia res. Casas i Rusiñol no van viure la misèria, però es van incorporar molt en aquest món de la bohèmia, aquest món una mica dels artistes que són honestos, que no volen prostituir-se al mercat. Però ells, clar, ho tenien més fàcil perquè, com eren de família bona, pues, sempre vam tenir diners, no? Hi havia molt de bandits, hi havia molt de gangsters, hi havia pas mal d'anarchistes, també, molt d'anarchistes a l'època. Qui était dans tout ce quartier-là. C'était très dangereux. La rue Saint-Vincent, là, qui était très, très étroite, était très dangereuse. Casas i Rusiñol pinten un món totalment marginal, un món d'obrers, de proletaris, a vegades se'n van inclús als suburbis. Allà no només veuen i entren en contacte amb aquests moviments artístics que s'estan esdevenint a molta velocitat, sinó que a més entren en contacte amb un determinat paisatge i una determinada llum del nord molt diferent de la nostra. Tot aquest ambient de Montmartre el van intentar portar, aquests pintors i aquests bohemis, a Barcelona, creant els Quatre Gats, no?, amb el Pere Romeu, però hi ha el Casas, el Rusiñol i l'Utrillo estan molt ficats amb la implantació dels Quatre Gats i aleshores, clar, l'Utrillo porta allà el Teatre d'Ombres. Però intenten realment recrear aquest ambient bohemi de tertúlia, de cafès, a Barcelona creant els Quatre Gats, obrint els Quatre Gats. Els Quatre Gats va ser en principi era una taverna. Bàsicament aquí s'hi trobaven la gent del modernisme. Però s'hi van fer exposicions d'art, s'hi van fer concerts, titelles basant-se en guions escrits per escriptors modernistes, també. Els Quatre Gats era, abans que res, un lloc de reunió dels artistes, dels intel·lectuals de l'època i també una plataforma en la qual podien exposar doncs, el que eren els artistes joves de l'època, com era el cas de Mir, Nonell o el primer Picasso, el Picasso jove, que, recordem-ho, va agafar com a referent l'obra de Casas en el que són les seves primeres produccions com a dibuixant. Picasso sense el modernisme, sense Barcelona, sense els Quatre Gats, no seria Picasso. No hagués arribat a ser mai Picasso, perquè arriba en el moment precís, en el lloc precís. Thank you.
Casa i Rossinyol són un tàndem bàsic en el desenvolupament d'aquesta empresa informal que se'n va dir el modernisme. Rossinyol era l'ideòleg, era un home d'una dimensió intel·lectual total, molt, molt profunda, a part de ser un gran pintor, i Casas era un pintor en estat pur, o sigui, no tenia relleu intel·lectual ni el pretenia tenir. I aleshores, tots dos doncs, són els que tiren endavant el carro del modernisme. Fins i tot exposaven ells tots dos junts amb un tercer en discòrdia, que era l'escultor Enric Clarassó. A la Sala Parés, doncs, cada any tornen a exposar tots ells dos i en Clarassó. Si en l'època de Casas hi havia una sèrie de col·leccionistes que estaven desitjant veure les noves exposicions d'aquests artistes, no només Casas, els altres també modernistes, bàsicament exposaven pràcticament tots a la Sala Parés, no? Anaven a la Sala Parés els diumenges, sortint de missa, compraven el Tortell, anaven a la Sala Parés comprant un quadre, o paraulaven un quadre. A partir de la primera exposició, el 1890, de tots dos conjunta a la Sala Parés, va ser realment algo revolucionari. En aquell moment, la societat catalana, la burgesia catalana, aquells que adquirien obra com a element de representació del seu poder, el seu poder econòmic, veien en aquella pintura algo absolutament estrany, novedós. Tots dos són, com podríem dir, dues revolucions tranquil·les. El modernisme, en allò que té més creatiu, que té de més urbà i de més europeu, no existiria si no fos per la riquesa i les intervencions d'una sèrie de famílies indianes que es fan molt rics i que la primera generació que té aquesta riquesa s'instal·la a la ciutat i a la ciutat intervé arquitectònicament fent-se grans cases, ajudant-se grans artistes a Gaudí o fins i tot en què alguns dels membres de les famílies són aquests artistes. En arquitectura el modernisme és Gaudí, en art la icona del modernisme a Barcelona és aquell tàndem que va estar penjat als quatre gats durant uns anys i ara està al Museu Nacional. El tàndem, de fet, el que agafa són sobretot els models del cartell de l'època, sobretot s'emmirall o s'inspira en aquest eclecticisme visual francès, en el qual, curiosament, s'abandona el que és la imitació de la pintura, pràcticament el color és inexistent, i agafa aquest caràcter monocromàtic que és propi, en aquest cas, del cartell. També la pròpia imatge és icònica, transmet una idea, diguem-ne, de divertimento, de joventut, de frescor i sobretot també l'afirmació del que és els nous temps, és a dir, és una visió molt positiva de la idea doncs, que s'està obrint camí en el panorama de l'art social. Casas, com veieu aquí, per exemple, amb els cartells de Toulouse-Lautrec per Aristide Briand, això, quan fa el cartell dels quatre gats del Perro meu, s'inspira molt directament d'aquest tipus de cartell, no? I realment Casas és l'introductor a Catalunya d'aquest cartell realista modern, molt important, i que triomfarà sobretot amb els cèlebres cartells de la Nit del Mono, que són molt representatius d'aquesta tendència. Aquesta senyora deliciosa, que està bevent, vull dir que té la copa a la mà, que porta el mono com si fos un nen, l'humanitza molt, que el mono porta l'ampolla a sota del braç, és a dir, no ha tingut por al Casas, no va tenir por de posar no només la marca del producte, sinó també l'ampolla, que es veiés de quin producte estava parlant. I per mi, una de les coses més notables és que signa R. Casas, és a dir, li dona la seva firma com un quadre, com una obra d'art, perquè realment ell considera que aquí ha fet una obra d'art, i per mi ho és, absolutament. Es prenia tan en sèrio un esbós, un croquis
d'un cap que li passava per l'estudi, potser li passaven tres en un de matí, que un cartell per l'Anís del Mono, que la càrrega. És a dir, això, per mi, és el que fa també del Casas un contemporani. El Casas no fa aquesta diferència d'actitud ni de qualitat, perquè el Casas està molt content de fer un cartell, de presentar un cartell en un concurs per l'Anís del Mono, que no és el mateix que t'encarreguin la mascota olímpica, és fer un concurs amb altra gent i a veure si guanyo. Va guanyar por goleada, perquè el seu cartell és extraordinari. La gran aportació que va fer el Casas a la publicitat va ser la marca. Perquè abans del Casas, que hi havia ja publicitat, la publicitat era de productes i era absolutament racional. Els cartells del Casas què tenen? Pues la marca, sobretot la marca, i una imatge que faci o que pugui crear aquesta relació emocional de qualitat. Perquè no diu res, evidentment no diu res, però quan tu veus un anunci del Codorniu i veus aquella senyora tan maca, o aquelles, perquè n'hi ha diverses, o de l'Anís del Mono, immediatament el que et ve al cap és això és bo, això no pot ser dolent. No? I això és moderníssim, és a dir, el fet de que la publicitat anunciï la marca i no el producte, i que transmeti una cosa emocional, com és aquesta sensació de qualitat, això és del segle XXI. Clar que tots sabem que l'ideal del cartell és la bandera japonesa, amb el cercle vermell al mig, concentra les mirades, bla, bla, bla. Doncs el Casas té aquell cartell fantàstic del RAC, del Rally de Sitges, que és una línia groga, el blau del mar a l'horitzó, i dius, Rally, Sitges, i aleshores te n'adones de què? Sense tu voler, se te'n va la mirada a l'esquerra i hi ha una taca de pols que s'aixeca i a sota de la pols està el bòlido. Penses, clar, una persona que és capaç de fer un cartell així és una persona que coneix molt bé les regles i sap perfectament on es poden estirar. Ramon Casas va incorporar alguns certs recursos dels impressionistes i ens semblava que era així, però no s'havia mai demostrat científicament. I això és el que hem fet en aquesta ocasió. El primer que vam fer va ser un estudi d'imatge. Llavors, el primer que vam determinar era si les partícules que integrades en aquestes zones fosques eren de negres o eren de color. La primera conclusió sobre això és que, efectivament, no hi havia partícules negres i les partícules, sobretot les que conformen aquestes ombres, eren vermells i blaus verds. Casas no utilitza el negre. Això és un dels preceptes bàsics, la no utilització del negre és un dels preceptes bàsics de la pintura impressionista. El negre es descarta. Les ombres han de tenir color, les ombres són liles, són blaves, són verdes, tot és llum. Pel i Ploma va ser, doncs, la revista que aquest grup de modernistes doncs, va voler fer una mica com a suport doncs, del seu moviment cultural. És aquesta fusió de l'art total, molt wagneriana, molt de l'època. Literatura, música, filosofia, art, tot va lligat. És una mena de calaix de sastre, però molt vinculat als moviments també estrangers i que va tenir una incidència gran aquí. Quan ell tira endavant Pèl i Ploma, que és un dels promotors també de Pèl i Ploma, doncs no se li acut altra cosa a final d'any que premiar en els subscriptors amb un dibuix original d'ell. Quin luxe, no? Tu et feies subscriptor, és que era una altra època, i l'artista et feia un dibuix original. Clar, això és impossible posats avui a pensar en una cosa similar, no? Hi ha una clara relació de la fotografia amb l'obra de Ramon Casas en alguns casos, com per exemple a la famosíssima obra conservada al Museu de la Garrotxa, La Càrrega.
la pintura de la crònica social, és la pintura del reportatge fotogràfic, però amb un tractament completament diferent. Casas el que vol és crear un efecte visual, i fins i tot des del punt de vista social, no és un manifest social la càrrega, és un pretext per ell, el tema que hi ha al darrere, per fer una aportació des del punt de vista estètic, des del punt de vista compositiu. Ell fa una mirada en la mirada del pintor, no en la mirada de l'home que s'implica socialment. Ell pinta la càrrega l'any 99 i s'ho inventa tot. O sigui, no hi havia hagut cap càrrega. I aleshores, i a sobre aquest quadre, quan el té acabat, el porta a l'Exposició Universal de París de 1900 i el jurat espanyol, perquè cada estat portava el seu jurat, li rebutja. Això el molesta molt en el Casas i arracona l'obra, però al cap d'un parell d'anys es produeix aquella vaga general tan important de Barcelona, que hi ha grans manifestacions i a tota Europa es parla d'aquella vaga general, la de 1902, i el cas es torna a treure el quadre de les golfes i el titula Barcelona 1902, quan estava pintat el 99 ja. I aleshores sí, aleshores li guanya primera medalla a l'exposició de Madrid, se'n fan tota mena de reproduccions, el compra l'Estat, etc. I es converteix en un quadre emblemàtic quan tres anys abans havia sigut una cosa rebutjada, no? Aviat, en Casas hi ha un element que jo trobo que és fonamental i que hi ha pocs artistes catalans que el tenen, que és aquesta gran capacitat de gestionar el temps en la pintura, que això és molt difícil. És a dir, aquesta poètica del que és instantani abans de la fotografia, tot i que la fotografia ja començava, i per tant, en molts dels quadres del Casas sempre saps o entreveus el que va passar i preveus el que passarà, però et fa viure el moment precís. Hi ha dos quadres que en aquest sentit per mi són bàsics. Un és el plein air, que aquella noia, abans hi ha una taula al davant seu que hi ha hagut algú bevent aigua, i hi ha un senyor al fons, que sembla com Eric Satie, que potser l'espera, però és l'instant. Que jo sempre he tingut el somni de que un dia aquesta noia giri i ens miri, i li puguem veure el rostre, perquè segurament és guapíssima. I l'altra és la processó de Corpus de Santa Maria al Mar, que estan sortint tota aquella fantàstica processó de nenes vestides de blanc, amb aquella multitud, perquè Casas és el pintor de les multituds, quasi és com un Canaletto del segle XX, que té aquesta capacitat d'amb els tocs fer la multitud, i després, al cap de pocs minuts, allà es tallarà una bomba molt a prop d'allà i hi haurà una tragèdia extraordinària. És a dir, aquesta capacitat de la crònica de l'instant. Casas no és un pintor paisatgista, però sí que és un pintor de les multituds. Visualment contribueix a enriquir el seu llenguatge, a fer-lo molt més impressionista. És un retrat d'una generació anònima en el qual no es distingeix cap individualitat. Està fent una aportació inquietant al que és la història de la cultura humana, que és la idea de l'alienació social. Introdueix temàtica en les seves obres de després de París. I aquesta temàtica, doncs, al principi és una temàtica molt viva. Ell fa allò del Garrotville, que és una execució pública que s'havia fet a Barcelona en aquells anys, que se n'havien fet més d'una. Té un gran èxit entre el públic i s'organitzen unes cues terribles en el carrer Petritxol per veure el quadre quan s'exposa a la sala Parés, però no per les seves virtuts artístiques, sinó perquè allò havia sigut un impacte ciutadà. Un dels grans quadres de més valents d'ell és l'embarcament de les tropes cap a Cuba, que és un quadre d'una lleugeresa de pinzellada total que podria semblar fins i tot un gran esbós, però ell el signa i, per tant, el dona per acabat.
el que intentarà fer és crear com una mena de llenguatge totalitzador, incloent-hi elements doncs, impressionistes, incloent-hi simbolisme, incloent-hi japonisme. També s'emmirallarà en el que és l'art del carrer per excel·lència, que és l'art publicitari, el cartellisme, que l'incorporarà com un incentiu innovador a la seva necessitat de crear, diguem-ne, un tipus de producte diferent al que estava o al que existia a Catalunya en aquell moment. Un tàndem, un ball al Molent de la Galet, una Madeleine, una processó de Corpus Santa Maria del Mar, un embarcament de tropes... És a dir, és tot un seguit de pintura on la població, la gent, s'hi pot veure reconeguda culturalment i, si m'apures, antropològicament. Ramon Casas forma part de tot un estol d'artistes, de creadors, que de nou ens fan sintonitzar amb la modernitat, una modernitat que els enlluerna, que sobretot, si alguna cosa ens deixen en herència, és aquesta passió, aquesta falera, podríem dir, per la innovació i per la modernitat. La ciutat de Barcelona, com a icona al món, de fet s'associa afortunadament a aquests valors. Jo crec que per sempre, després dels modernistes, després del seny ordenador dels noucentistes, la cultura i la identitat, tant a Barcelona com al conjunt del país, per sempre més queden associades a la innovació, a la creativitat, també a la curiositat, amb un punt d'insolència. Jo crec que ells ens ho deixen en herència i procurem ser-ne continuadors.